Sigueu benvinguts i benvingudes a la nit dels campions del Bages. I no oblidem mai que el futbol és un esport. Primer de tot, volem felicitar a tots els equips que han estat campions a la nostra delegació. Enhorabona a tots ells. També felicitar a tots els nens i nenes i equips que han competit aquesta temporada a les lligues nostres. També felicitar els clubs que en aquests últims anys han celebrat el seu centenari i cinquantenari, que en aquesta gala els hi farem el seu reconeixement. Agrair a la Federació per la institució compromesa i que amb el futbol, tant amb el futbol com amb el futbol sala, masculí com femení, i també amb Catalunya, no deixa de ser el nostre país. No? Penso que tenim una bona llavor, com aquí es pot veure que tenim molts nens i nenes amb una bona llavor, que teniu un bon futur per poder aconseguir molts d'èxit. Felicitats per la vostra magnífica temporada. I també penseu que felicitacions pels que no han quedat campions, perquè gràcies a tots aquests vosaltres ho heu pogut ser. No? Felicitar-vos a Diusa, que el futbol és passió, que és passió, és posar-hi el cor, però sobretot sempre amb respecte i amb seriositat.